Si el dia que li va dir Nina, vols fer un drac amb mi? Ella li hagués dit que no, però li va dir que sí. Un jove inquiet de la flor de maig, tot ple d'idees, molt obstinat, amb un cop d'ull ja la va fitxar. Bonica meva, que guapa estàs, sé que tots dos ho podríem fer, sé que t'agrado, jo a tu també. Vine i acosta't ben a prop meu, que jo t'ensenyo com ho hem de fer. Si el dia que li va dir nena, vols fer un drac amb mi, ella li hagués dit que no, però li va dir que sí. Per 30 anys més que vam veure aquí, no? Com a mínim 30, no? 71, 68, 67. Jo no tinc por del demà, amb les guspires i el foc brillant, el seu amor cada cop més gran fa una cançó entre remor de tambors. Si el dia que li va dir guapa, vols fer un drac amb mi, ella li hagués dit que no, però li va dir que sí. Si el dia que li va dir ja te vols fer un drac amb mi, ella li hagués dit que no, però li va dir que sí. Bueno, Lluís, que ja fa molts anys que vinc aquí, aquest any fa 40 anys, més de 40 anys, 42 anys, vaig conèixer el teu pare, la teva mare, els teus germans, conec, tu eres molt petitet, i em volia fer unes preguntes. Quant temps fa que aquest xiringo està aquí a la platja del Morer de Sant Pau? Això va ser gràcies a una àvia de pescador que vivia aquí,
on guardaven els bous antigament, i llavors aquí a l'altre costat hi havia un banyista, que diu que el banyista, que és l'home que cuidava les casetes per preparar gibrellets d'aigua, per la gent de Barcelona venien aquí, es canviaven. I llavors el meu avi que vivia aquí diu, per què no em muntes tu a l'altre costat? Perquè, clar, a mi no m'hi cap més gent a la platja. I llavors va dir, per què no? I l'any següent, si ells van muntar el 17, nosaltres vam obrir el 18. El 1918. El 1918. Aleshores, un any més tard, gràcies a ells... El teu avi. Sí, sí. Llavors el meu pare llavors era de professió banyista. Banyista, sí, digues papers, de professió banyista. I llavors deien en aquell temps que llavors no es feia menjar, o sigui, preparaven alguna beguda... No, menjar encara no. Fins als anys 50, que el meu pare va vindre amb la meva mare i llavors sí que van començar a preparar entrepans i cosetes. I llavors quan va venir el teu pare, o sigui, el teu avi seguia treballant aquí o ja no? Bueno, ell cuinava. Cuinava, però era una persona molt gran. Ell, la seva vida era al mar, perquè havia sigut pescador tota la vida, i llavors ell vigilava la gent a la platja. És a dir, baixava cada dia, es feia el seu vermut aquí a migdia, que era una atracció perquè els alemanys en aquella època tots pujaven cap amunt, perquè ell deia, a veure què veurà. Avui ell agafava el got, i anava a mirar les ampolles, i feia el seu còctel, s'ho fotia d'un glob, i baixava a la platja, i a fer la vigilada, i a vigilar la gent a la platja. Tenien casetes, llavors? Hi havia casetes... Casetes amb la seva filera de fusta per tocar minar per sobre, i ell s'encarregava de ficar un gibrellet d'aigua, un cubi d'aigua per netejar-te els peus. I la gent anava amb banyadors de l'època... Exacte, i llavors aquí dintre teníem dutxa també, llavors, que anava per segons. I això portava la meva àvia. La meva àvia era una dona de Navarra que havia vingut a fer de minyona a Sant Pol. Per això, dels dijous, la paella. Sabeu la història? Dijous la paella perquè eren dies que feia festa les minyones. Les minyones només fàcil per deixar l'amo. La història de la paella. Era el sobregit de l'arròs i l'aigua per tirar l'arròs. I només tenien de remenar i menjar. Per això es diu el dijous és el dia de la paella. El dia de la paella. Això era el dia de festa les minyones. I llavors als anys 50, llavors quan el teu pare i la teva mare van fer això i van fer com una espècie ja de merendero, no? Sí, era al principi anar menjant bocates i van començar després a una màquina de pollastres, van plantar totes les herbes aquí a la muntanya, que estan totes la farigola, el romaní, tot això està aquí. Per condimentar els plats. Exactament, sí. I d'aquí va començar l'evolució, després la truita de patates, perquè ho feies amb un foc i així de mica en mica van començar a fer restaurant. I llavors, bàsicament, la gent que venia, més que gent del poble que hi venir també, però alemans o gent de fora o no? Bueno, i les sueques. Les sueques, l'època de les sueques. Primera època de les sueques, clar, això era puritanisme, era època de Franco. Que baixava, si la meva àvia va morir l'any 55, si baixaven el biquini, així, posava, no te'l baixava, Bueno, era com la censura total. Víbora, què fas aquí? Mala pècora. Sí, i llavors al·lucinava perquè, clar, era una altra època. Veies ara el que passa a la platja, ni per ir a la platja. La teva mare devia patir molt, perquè aquí veiem sueques i tota aquella època que estaven molt bé. Jo no recordo el teu pare era un guaperes de molt guapo. Molt guapo. I era pescador, ell havia sigut pescador, no? Ara vosaltres sou ja 2, 3, esteu a la quarta generació. La cinquena que existeix. Cinquena, que és el Lucas. Que és el Lucas, el fill de l'Iber. O sigui, estem ja a la cinquena, o sigui que aquí precisament estem parlant de 5 generacions que vindran i tots seguiu la saga, la saga. Sí, perquè no ha canviat mai de mà, no ha canviat mai de família, sempre ha sigut de l'origen. Sí, per això nosaltres sempre demanem ajuda a l'Estat i al govern i diu, hòstia, que protegeixi una mica contra la gent de fora, perquè nosaltres sempre hem estat aquí. Som precursors de turisme a Catalunya. I a més amb un local que aquí, jo fa 40 i pico d'anys que vinc, però és que el mar mai s'ha emportat al local. És emblemàtic. Està en un lloc que podria ser un monument històric artístic, quasi. Perquè xiringos així, dubto que a la costa espanyola, el litoral espanyol, hi hagi, el Mediterrani sobretot, el litoral mediterrani, hi hagi xiringos que tinguin aquest primer, la nissaga, que sou 5 generacions d'aquí, i que el mar no l'han vestit mai ni se l'han portat, perquè hi ha uns murs aquí brutals, ara veiem que ja la sorra ha arribat aquí fins a tapar quasi l'escala, però que això és el màxim que he vist jo aquí.
no va trencar ni un sol vidre. I a vegades es va tirar la sorra i de grans anys fins i tot diu que és d'història, no? O sigui, i el que és una pena és que això ho vulguin d'alguna manera clausurar els estaments polítics i públics i tal, vulguin tancar aquest xiringo. Jo penso que això heu d'evitar Per fer una cosa desmuntable. per fer una cosa desmuntable i antihistèrica. I a més, i sobretot, aquí que dona tant al sol, uns lavabos de plàstic. El plàstic, saps la pudor i el antihigiènic i ara que estem parlant de salvar la natura i tot això. Home, a mi m'agradaria que es pogués agafar el testimoni, igual que m'ho van deixar els meus pares i abans els meus avis, i poder tirar endavant i, ostres, jo crec que servia de fer carpellera i tot. I m'agradaria molt. I tornant a la història, el teu pare va agafar 50 i pico, jo vaig dir 53, vull dir que imagina't, el va agafar 50 i pico, llavors l'època que més va tirar més, que és els anys 60, 70? 70, jo crec que 70, perquè llavors no es pagava tant, Ja, no es pagava tant d'impostos, tu tenies més marge, les coses eren més barates, la llibertat. a l'estranger venia aquí i ho trobava tan barat que deixava propines pels treballadors, que guanyaven més en propines que amb el seu sou. Era una època que tu podies comprar-te un pis a lletres, podies comprar-lo a lletres, podies fer moltes coses, moltes més operacions, i ara és impossible coses de fer. Ara ningú patria un pis a lletres. No res, ara farien una hipoteca, farien... I hòstia, les coses eren molt més senzilles i tenies molt més marge per poder treballar. Per sota els últims 10 anys s'ha fet molt famós aquest xiringo. Que a Barcelona ve gent de tot, gent de la televisió, gent de... O sigui que és un xiringo que és un lloc de referència. Jo crec que és agraït per la gent. El vostre amic Jordi Évole també ve per aquí, ve molt i molta. Vull dir que aquest, perquè ara és un personatge famós, no? Però vull dir que ve molta gent. I aquí hi ha una cosa molt bona, que jo sempre ho dic, que aquesta platja, a part que és preciosa, la platja del Morell, i les vistes, que tens aquesta vista, veus la cabra allà al fons i tota aquesta espera, que sembla que estiguis a la plena Costa Brava, el més maco aquí és per les famílies, perquè aquí tu pots estar dinant tranquil·lament amb la teva família i tens els nens jugant aquí, a res, al teu costat, a 10 metres, veus com juguen, No passa res, i això... aquí no passa, no hi ha ni delinqüència, tots a ser poble i tots ens coneixem cada setmana a la platja. Ja, hòstia, si passa alguna cosa, ja vigila el nen. Encara que tu no ho vegis, hi ha les altres que sí ho veuen. Són platges familiars, tots els nens juguen amb tots els nens. Això és el que fa maco, això per exemple veurà l'altura adaptat a versió catalana. Sí, i a més una cosa molt bona que és que jo ho he practicat ser, aquí pots venir a esmorzar, fots una esmorzada de forquilla, potser ve el teu germà, que és un bon pescador, el teu nebot, que el Joan, que t'ha pescat una dorada, un sarro tot, i el foteu aquí, ens el mengem, després a l'hora de dinar, els sopars, jo me'n recordo quan la teva neboda també ballava, que aquí hi havia un tablao que feu... Sí, l'època del chill-out, que feia a la platja amb les torxes. O sigui, aquests anys, aquests últims 10-15 anys, han sigut un esplendor brutal. Sí, a més l'espectacle que vam tenir aquí de flamenco, no era flamenco de CD, era flamenco en viu, amb la música, el guitarrista, el vocal, les ballarines, tal com es fa en el tablao en directe a Barcelona o a Sevilla. Gent professional, disfrutar-ho aquí, amb aquest aspecte, paisatge, és espectacular. És que aquí, un xiringo, jo em conec molt de xiringos de la costa d'aquí, de Grècia, del Bull, un xiringo instal·lat com esteu vosaltres, aquí, que esteu més contra un roquer que hi ha aquí darrere, vull dir que esteu ben protegits, i amb aquesta vista, menjar aquí i tot. I llavors aquí juntes moltes coses. El que et deia abans, que pots venir amb els crios, amb la família, i estar dinant, i jugant, i tots són feliços. Es menja fantàsticament bé. T'atén una família que és una nissaga, que són una família que sempre han mantingut el caliu d'això. I a sobre, vull dir, teniu una posició, diguéssim, mediàtica, de les redes socials i tot, que aquest xiringo és conegut arreu de sols de Catalunya i tot, arreu d'Europa, gent que ve d'Alemanya, que pot venir de França, que pot venir d'Anglaterra, i jo crec que és una pena, que em sap molt de greu, que em vas dir que d'alguna manera les administracions estan per tancar-lo, i de costes i tal. Jo crec que teniu que lluitar per intentar que això no es faci darrere, perquè hi ha molt amor i molta il·lusió. I doncs, una curiositat que tinc, perquè sé que corre una pel·lícula, que no sé si sabeu de tal família Fité, el 1941, un lloc després de la Guerra Civil Espanyola, que va acabar el 39, 2 anys després... La troballa va ser una casualitat del fill. Els pares eren una família de Vic, que es veu que van venir aquí de vacances, i el fill, quan va morir la mare, a les golfes dintre una caixa, va trobar Sant Pol 1941.
Dic, ostres! La va baixar i la va portar aquí a Sant Pol, aquí la va donar al Museu de Sant Pol. I el Museu de Sant Pol li va donar a en Pere Saureda, que és un gran col·leccionista d'informació, fotografies i vídeos de Sant Pol, i sobretot si són antics. I ell, me'n recordo que em va trucar, tot il·lusionat, mira, he vist, tinc una sorpresa per tu. I clar, em va ensenyar el vídeo i vaig ficar a plorar, perquè era la meva família, era això, el restaurant, tal com als principis. Vaig veure per primera vegada la meva àvia viva. Clar, la meva àvia va morir a l'any 55, abans que naixés el meu germà gran. Sí, va morir als 18 anys abans que jo naixés, el dia d'ells. Sí, vull dir, va ser una troballa fantàstica. També és un vídeo molt ben editat, molt ben fet, per una època que no existien les televisions a la gent. Perquè a l'any 41, a plena postguerra, quan la gent passava més gana, la meva mare estava passant gana a 3 quilòmetres d'aquí. I el meu pare, com era fill de pescador, anaven a pescar i tenien de tot, podien fer canvis i de tot, no? Però vull dir, semblava que la frontera de Sant Pol aquí, en el vídeo, sembla que fos d'ara, perquè no hi havia cap de prim, no hi havia gent, tot era gent ben vestida, trajada. Sí. Era un joc molt, devia ser un joc molt especial. De glamour, un joc glamurós. Sí. Inclús al vídeo veus la gent impoluta blanca caminant per la via del tren. Per la via del tren, aquí al túnel. El túnel, és el nostre xiringo, la platja amb les casetes. Sí, i de blanco impoluto. I dic, ostres, aquests vídeos, o sigui, a la Generalitat, l'ha vist la gent de la Generalitat, la gent que... Una persona que té interès en no sé què... Però això és història catalana. Això és història, són els principis del turisme en aquesta zona. Perquè en aquella època no hi havia estrangers. Sí, el màxim que hi podia arribar és alguna família que hi havia de Madrid, en aquell vídeo surt una família de Madrid també. I com es ficaven els abundossos, els vestits de les noies no eren banyadors, eren vestits. Eren amb aquells pentinats a la Rita Hayworth que veies, que es tiraven a l'aigua amb barrets, els homes en tirants. I una cosa que crida l'atenció d'aquesta pel·lícula, que és molt maca i ben feta, ben editada, és que jo miro la platja i la miro llavors i el 1941 és que no canvia res. No canvia res. I jo pensava, bueno, amb els anys hi ha platges que han desaparegut, perquè puja el nivell del mar, que aquí esteu pràcticament... No, aquí està tot igual. Inclús els muros són els mateixos que es van fer, el que passa que ara estan pintats una mica més arreglats, però l'origen era pedra ben feta. Sí que una reparació han de fer les parets, perquè llavors la construcció era més amb calç i sorra i poc ciment. Però sí que hem tingut de fer alguna reparació, perquè clar, són cases molt velles, molt antigues, i hem tingut de reparar alguna piqueta o alguna cosa, però el material era molt bo, perquè llavors es feien amb bigues amelis, era un pi molt dur, sí, feien molt material. I llavors, com es deia el xingo? No es deia Banys Lluís, llavors es deia un altre nom, no? No, els Banys del Martí. Banys del Martí, com el teu Banys del Martí, sí, perquè el Martí era el meu avi, no, el meu avi. No, dic, es deia Martí com el teu germà, perquè m'ha parlat d'ell, que això estàs tu i el teu germà Martí, la Marta... Sí, tota la família, tots els fills estem aquí. I llavors, d'aquella època eren els Banys del Martí, i llavors sí, antigament, clar, aquí a Sant Pol tenen motes. Després el Martí era el Martí de Cala Gavatxa, perquè la seva àvia era francesa, imagina't. El meu avi no parlava castellà, no parlava francès, només català. I la meva àvia era navarra i no parlava català, no sé com s'entenien. Jo crec que ara ja per acabar, mereixeria un lloc al Museu d'Història de Barcelona de Catalunya i també aquí hi ha un museu aquí a Sant Pol i escolta, aquest local és que és emblemàtic de tota la vida. Sí, nosaltres desitgem que es defenguin. I esperem que us desitjo molta sort, esperem que les administracions comprenguin la importància que té aquest lloc, aquest bell lloc on estem ara parlant i que pugui venir molts anys, que pugui venir molts anys aquí a casa vostra. I jo pugui servir-vos. Jo m'agradaria encara més el meu fill. Fantàstic. El meu fill que pugui seguir la saga del seu rebesavi, que pugui estar aquí disfrutant de la família i disfrutant com nosaltres disfrutem de tractar amb la gent. Molt bé. Però bé, Lluís, aquí és un tema que expliques, parlant d'ara de la nissaga, explica'm, només per curiositat, primer, com s'ha anat canviant de noms aquest xiringo. El xiringo sempre ha estat aquí, però ha canviat de noms, no ha canviat de dueños, però sí de noms, no ha canviat de família, però sí de noms. I també explica'm una mica quins eren els motes que teníeu, qui va ser el primer propietari, el segon, dintre l'arbre genealògic de la teva família. El primer va ser el meu avi Martí, que era el Caballero. Que era el Martí Caballero,
perquè ell sempre deia cavallero, cavallera, perquè així no se'n recordava mai de ningú, de cap nom. Després, quan ja va tenir el meu pare, en Lluís, i el seu germà es deia Josep, fa tants anys que és mort. El Josep va migrar cap a Suïssa i el meu pare es va quedar aquí amb el restaurant. Doncs no era el restaurant, llavors era preparar gibrellets. Quan es va casar amb la meva mare, el meu avi va deixar de pescar i de cuidar-se i venia aquí i vigilava la platja. Llavors és quan ell va anar a arrencar una mica el que és el restaurant, no? I llavors ja no eren els banys d'en Martí, eren els banys d'en Lluís. Com si hagués canviat el nom, perquè cada generació. El meu pare era en Lluís, aquí a Sant Pol té un mot que diu el nene. El nene? El nene, perquè un dia ha sortit la meva àvia, que era castellana, i ha preguntat, ¿dónde está mi nene? I de partida, llavors, li van ficar el mot del nene, i diu el nene. Doncs aquí a Sant Pol encara li diuen acá el nene. Aquí al restaurant, imagina't. I després ja quan vam agradar ja nosaltres, ja no feia servir els noms. I nosaltres ja es van mantindre el nom de Banys Lluís. Sí, perquè abans, quan ell preparava la professió de banys, es diu perquè era professió banyista. Banyista, que això la gent no ho coneix, això com un banyista, sí. Perquè ell preparava el cubell, tenia la caseta per tu poder-te canviar i poder-te anar a banyar. I això es deia banyista. I sí, per això a l'altre costat se'n diu, a Sant Pol, l'altre Tarrelles, que és un any o dos més antic que nosaltres, es diu a Cal Banyista. A Cal Banyista. Sí, Aquesta altra banda estava ja la masia aquesta tan antiga, també, que va començar una masia que figura del segle XIV o XV. Sí, molt antiga. Molt antiga. Ara diuen el bon restaurant. Pues el nene, que era el teu pare, jo me'n recordo que sempre a mi em deia burro, però és que no m'ho deia a mi, li deia a tothom. Sortia amb un caliquenyo, aquell volava caliquenyo, i sortia i que deia, escolta, burro, on vas tu? Però tothom, burro, els clients. I el bo és que et deien burro i tu seguies tan amant content. Perquè no hi havia malícia. Tenia simpatia. Era amor. Era molt simpàtic i sempre, escolta, no, I ara, bueno, després de tot això que m'has explicat, des que va morir el teu pare i tot, llavors, sembla que va ser el Martí, tu i la Marta que vau agafar el restaurant, no? Sí. La meva germana en aquella època estava amb els seus marits, va marxar de l'empresa, estava treballant en un hotel, el meu germà i jo som els que vam continuar la saga. Al principi va ser una mica, clar, penso el Nord, que és el nostre pare, que era el que s'ocupava i cuinava, no? Llavors va ser substituir-lo, va costar substituir-lo. Va ser per nosaltres, però també la gent que s'acostumés a la nostra cuina, i va ser un impàs, però van superar el batxe i sempre hem anat una mica amunt. Sempre hem tingut una mica d'ambició per fer-ho millor, més ràpid, sempre amb l'àmbit de millorar. I ho hem millorat en tot, amb els postres, en tot i tal. Després hi ha una anècdota d'aquí, jo coneixia un senyor que es deia Solà, que fa molt de res que venia aquí, un gran client, a més no sé si tenia parentès amb vosaltres d'alguna manera. No. I venia aquí, que sempre s'aixecava, anava a la cuina a buscar-se el menjar i tot. Quan va morir el Solà, va demanar que d'alguna manera que les seves cendres quedessin aquí. I si no estic mal informat, estan aquí. I des que aquestes cendres estan aquí, quasi va començar a agafar una popularitat aquest xiringo increïble, no? És així o no? Sí, jo crec que ens va ser un talismà. Jo crec que ha sigut un talismà. El seu amor que s'ha quedat aquí ens ha ajudat a tirar endavant. A tirar endavant, a superar problemes i adversitats, que evidentment no són tots flors i violes, però sí que ens ha anat molt bé, com si tingués un talismà, allò que ens donés sort. Sí, nosaltres ho direm i ens ha donat molta sort. I a la cuina està sempre, més aviat el teu germà havia començat, no? Sí. O sigui que tu aquí feu un bon tàndem, perquè el Martí fa funcionar molt bé, és bon cuiner, fa funcionar molt bé la cuina amb el seu equip, i tu ets el public religiós número 1 de Sant Pol. Perquè jo sempre dic, ostres, els dos germans sou fantàstics, cadascú en la seva àrea, però aquí tu ets l'ànima. El meu germà, és la seva feina, ve molt vol dinar, perquè tu diguis, quin arròs m'he menjat avui. El meu és, ostres, que bé he menjat avui, que gust he estat allà. I a més, ostres, a més que puguis disfrutar del dia, de l'entorn, del menjar, de les persones que tens al costat. Aquesta és la meva feina. Que surti tot bé, que sigui un dia perfecte. Doncs ho has aconseguit, I sempre ho aconsegueixes, vull dir que et felicito. Molt bé, gràcies. Si llegamos, l'invites un dia. Vale. Adéu, Lluís. Vale.
vaixell de platja regat amb vinet i veure la mar i veure les barques que arriben a port. Cap a mitja tarda podríem quedar, anar a fer un tastet, una escalivada i un plat de bolets i veure plegats aquells prats tan verds on passen les vaques i els ramats de vents. Asseguts damunt la sorra veient les ones trencar. Somiarem per una estona i ens agafarem la mà. Voldríem quedar avui per sopar, torrades, tomàquet i un pernil de glam i anar dibuixant el nostre demà davant una copa de bon priorat. Podríem quedar cap allà a les 7, m'expliques el dia prenent un cafè i jo et cuinaré un sopar de gourmet mentre tu descanses ara que fa fred. Per la porta de la cuina et veurem els ulls tancats i voldré per una estona ficar-me dins el teu cap. Vine aquí, somia, buscarem un racó on poder fer l'amor. Vine aquí, somia, guardarem el record de tots aquells petons i convidarem a casa a tots els nostres amics i pararem una taula per donar plaer als sentits. Vine aquí, somia, buscarem un racó on poder fer l'amor. Vine aquí, somia, guardarem el record de tots aquells petons